l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. Les Illes Columbretes. Llegenda on es trenca l'horitzó. De Vicent Gascó. La primera vegada que vaig veure un aliacrà tenia 5 anys. El meu avi el va desbudellar amb el seu bastó mentre m'advertia que aquell ésser del diable era capaç de matar una persona. A mi em va semblar un ésser fascinant. Tal vegada va ser l'inici del meu idili amb els artròpodes. 2 dècades després, a la fi dels 60, en una de les meues eixides entomològiques, em trobava per les muntanyes llevantines en un dia d'eixos en els quals la brisa seca atorga a la mar la nitidesa d'una postal. La meua atenció, centrada en els matolls, sucumbia de tant en tant a l'atracció de l'extens blau de l'est i em vaig adonar que unes formacions rocoses trencaven la perfecta línia de l'horitzó. Aquells illots foscos em van resultar misteriosos i intrigants, fins al punt de sentir una irresistible necessitat de conèixer-los. Probablement habitava alguna espècie encara sense identificar. En el port de Castelló em van dir que un parell de dies eixia al vaixell que portava provisions a les illes. Vaig aprofitar per a documentar-me a la biblioteca de la ciutat. Es deien les Columbretes. L'arxipièlag, d'origen volcànic i orografia abrupta i àrida, estava compost per 4 illots principals: Illa Grossa, la Ferrera, la Foradada i el Carallot. Es trobaven a 30 milles de la costa. Des d'antic van estar infestades de serps, per això els romans la van anomenar Colubrària, d'on va derivar el seu actual nom. Els escurçons es van extingir a la fi del segle XIX, amb la crema deliberada de matolls, i van ser els aliacrans els que es van ensenyorir de l'illa. «Allí només hi ha aliacrans sota un sol de justícia», em va dir el patró del vaixell quan li vaig demanar que em portara amb ells. En informar-lo del meu interès per eixes bestioles, em va mirar com es mira un boig, i em va fer un gest desganat perquè pujara a l'embarcació. A mitjan vesprada atracàvem en un xicotet embarcador situat en l'Illa Grossa, un illot bastant major que la resta, amb forma semicircular. Esperava en terra un home d'avançada edat, amb la pell marcida pel sol i barba grisa. Al costat d'ell, una jove em mirava. En el seu rostre de pell molt blanca destacaven uns ulls tan verds com la badia i tan tristos com el gemec de les gavines que ens sobrevolaven. Em vaig quedar corprès de la seva bellesa salvatge i commogut per la seva melancolia. «Soc Reinaldo, entomòleg». «Ento què?», va preguntar el vigilant del far, al qual els tripulants del vaixell deien el torrer. «Vinc a estudiar els invertebrats de les illes. Si em permet allotjar-me amb vostès, li pagaré un lloguer». En realitat, el meu interès inicial havia sigut eclipsat per les irresistibles pupil·les d'aquella jove. «En aquesta illa no hi ha lloc per a ningú més», va contestar l'ancià mentre carregava amb dificultat un sac d'arròs. En la seva veu s'apreciava una tristesa infinita. Sense ni tan sols mirar a la xica, es va encaminar cap al far. Vaig pujar al vaixell i vam salpar de retorn. Però quan vaig observar que el torrer s'allunyava, li vaig donar 1.000 pessetes al patró perquè no em delatara. Em vaig llançar a l'aigua i vaig nadar cap a l'illot. La jove s'havia quedat en l'embarcador i, asseguda en els taulons, refrescava els peus en l'aigua. «Busca'm un lloc per amagar-me», li vaig dir. La xica no es va immutar. Semblava intuir la meva aparició. Em vaig presentar i li vaig preguntar el seu nom. Es deia Tarongina. «Vull passar la resta de la meva vida amb tu i fer-te somriure», vaig afegir. «Pots amagar-te en el cementeri, en l'altre extrem de l'illa, perquè si mon pare et troba, et tirarà des de l'alt del far», va dir sense més. Vaig pensar que el torrer era molt vell per a tindre una filla adolescent. Em vaig acomodar entre les làpides d'antics pobladors de les Columbretes. Portava unes hores en un estat d'entreson i de sobte vaig veure sobre una de les tombes unes llums verdoses. Eren focs fatus. Van anar canviant de forma fins a convertir en la silueta de Tarongina. Fa milers d'anys, un escorpí gegant va caure a la mar i, retorçat d'agonia, es va convertir en aquesta illa. El seu cos es va petrificar i el seu agulló es va transformar en far, va dir Tarongina. Els escorpins poden aconseguir que ens estimem per sempre, va afegir abans d'esvair-se. La meva obsessió per la xica em produís somnis estrambòtics, vaig pensar.
encara que tal vegada premonitoris. Abans del trenc d'alba, amb l'ajuda d'una llanterna, vaig capturar 2 aliacrans en un flascó. No sabia com aquelles perilloses bestioles podien ajudar-me a captivar la xica de la qual m'havia enamorat, però els vaig ficar en el meu sarró. Quan el sol va traure el cap, majestuós per on acabava la mar, va sorgir Tarongina de la penombra, no menys majestuosa i bella. Es va dirigir cap a l'embarcador i la vaig seguir amb la mirada. Quina va ser la meva sorpresa en observar que es despullava i es llançava a la mar. Tenia un cos bell i també molt blanc, com si el sol no tinguera cap efecte en la seva pell. Em vaig acostar amb sigil i, iniciat per les paraules de Tarongina en el somni, vaig alliberar els escorpins sobre el seu vestit. Em vaig tornar a ocultar i vaig esperar que isquera de l'aigua i els descobrira. En veure'ls, la xica va entrar en pànic. Em vaig afanyar llavors a agafar el vestit per a retirar els escorpins, suposant que la meva valentia seria definitiva per a seduir-la. Sabia com previndre les seues fiblades, però Tarongina es va situar davant meu i la seva mirada em va deixar immòbil. No desitjava una altra cosa que contemplar els seus ulls i preservar aquella sensació per sempre. Els escorpins van ascendir pel braç i van clavar la seva agulla verinosa en el meu coll. Mentre un dolor insuportable se m'instal·lava en l'ànima i els meus udols ressonaven en tot l'arxipèlag, Tarongina es va allunyar en direcció al cementeri. El torrer no va tardar a arribar. Vaig sentir que m'agafava i m'ajudava a caminar cap al far. Em va portar a un dormitori que semblava ser el de Tarongina, perquè hi havia peluixos i nines, encara que tot estava cobert d'una gruixuda capa de pols. La dona del farer em va aplicar una pomada alhora que, amb llàgrimes en els ulls, barbotejava. Amb aquest ungüent i amb sort, aguantarà fins a l'arribada del vaixell. Quan el matrimoni em va deixar a soles, Tarongina va entrar en l'estança i es va acostar. «Prompte podrem estimar-nos», va dir. Va estar tota la vesprada asseguda en una cantonada del llit. Jo, sense forces per a parlar i intrigat per les seues paraules, m'estremia de sentir-la a prop. Quan va fosquejar, la llum de les estreles que entrava per la finestra em va permetre contemplar-la mentre dormia en el sol. No recorde en quin moment em vaig desmaiar. El cas és que, en despertar, em trobava en el cementeri, tombat al costat d'una creu feta amb 2 pals amb una inscripció. Reinaldo, 1943-1968. La meva reacció va ser allunyar-me i, desconcertat, vaig entropessar amb una antiga làpida de pedra. Tenia gravat un epitafi. Tarongina, 1919-1935. El verí d'un aliacrà ens la va arrabassar. Espantat, vaig córrer cap a l'embarcador. Allí estava la xica de mirada oceànica, asseguda amb els peus en l'aigua. Vaig observar la meua pell. Estava tan lívida com la seua. Tarongina es va tornar cap a mi i va somriure.